passa que la senyora ja està tesa. No, si jo ja t'ho tinc reservat. Som de barri, de ciutat, de botiga i de mercat, com tota la vida en València. Som de barri, de ciutat, de botiga i de mercat, com tota la vida en València. Eixir de casa com cada dia, al forn, un cafè a la carnisseria. Productes de la terra són proximitat. Vaig amb el carret, bosseta, no em cal. I en la nostra llengua és fàcil d'entendre. Entra i pregunten, igual que sempre, avui en gust este que està fresquet. Qualitat assegurada, es desviuen pel client. No tinc clar què demanar, em deixaré